Dentro l'aigua. Xuf. Que xulo. No em fa por, eh? Mira la forquilla de por ¿Tercera? Como yo, no sé, mira. I els cotxes que ha patit. Cuidado, no molestis aquest senyor. Baixo i després et pujaré més. Em fa mal al braç. Pesada, filla meva. Posa't de puntes ara, ho veus? Ara anem a xocar la pell. Mira la forquilla pequeña. Jo no baixa, no ho veig. Ja baixa, però no ho veu. Ara sí. Mira, veus? És el que deia el Papa de la Pedra. Oh. ¿Guapo o no? Maco. Tiene una mini. Ya vas a gato. Ya me encanta. Xulo maco, eh? Que xulo. T'agrada? L'altre dia tornarem a pujar, eh? Ara jugarem a Ara te vas fer, dic, jugarem. Mira que pequeña se ve la furgoneta. Mira que pequeña se ve la furgoneta. Si no son micro machines, no son Xuf. Són més alts que nosaltres. Va més alt. No em fa por, m'agrada. Sí. Més. En vull més. Llàstima que vagi tan lent. Mucho calor. Pero ¿por qué va tan lento? Si baja igual de baja, igual. Mira, el carro se mueve igual, es que no vamos buscando. Mira, hi ha una creu, mira. La gent diu... La gent diu que aquí ens xocarem. Que sí? La pedra i és mentida. Però més alts. Mira la mochila. Se acabó. No s'acabó, eh? Ahora sí que vamos a Encara no s'acabó. Encara no m'ha... Falta un trosset, no falta gaire ja. Hi som, quasi bé. Aquí veu més gat, aquí baix. Com no hi he estat mai? Ni mal res. Doncs sí, he estat fa molts anys i no me'n recordo. Jo no hi he estat mai. Tu que és un forat a la paret, Mira eh? el Tibidabo, por debajo el Tibidabo. Por detrás del Tibidabo. Sí, la mili me la conté. La mayor que me la cuento. La mayor, mira, jo molava.